Hola. ¡Ey! Buenas a todos. Aquí el Bueno, Raptor ya está. Rex Chacor, comiendo. Ja està, va, anem. aquí en Chacor. Tu, que s'està fent de nit, s'està fent de Dios, nit. Tu, Dios, se m'ha Ah, buguejat, se m'ha vinga, va. Està buguejat. tancat? bueno, jo vaig a Farem... matar. va. Tu, ara a la nit no hi haurà cap ovella, no? Ah! Espera, espera, que se m'ha buguejat. Pot haver-hi. I'm working and I know it. Bueno, Vale, va, anem a construir-nos un refugi o alguna va, jo espero que no hi hagi... Bueno, espero que hi hagi alguna ovella, perquè, tio, no tenim res de llit. Bueno, jo vaig primer. Si us quedeu sense llit, allà vosaltres. Va, seguim amb Hòstia, una Miquel. gallina! Mora't. Bueno, Jo no confio molt de Miquel. què és això, tio? Sembla... De què? Una d'això. Un arbre No. patera. Un arbre patera. Ple de... Que puta gallina. Sense Espera, espera, se m'ha bloquejat. Mira, Jesús, espera. per Hòstia, favor. un creeper, no. Que peti, tio. M'és igual, si no tenim Que peti. res. Que Però peti, me mata. que pete. Un porc. Ara, joder, vaya Tenim menjar. Bueno, tinc menjar, a vegades no. Ah. Maleït. A buscar-se. Que peta, que peta. Eh. Bueno, ja, Vale, petó, tinc petó. menjar i experiència. N'he vist un altre. Buah. Serà la matança, això. Hola, espera. És que és tot de raro. No veig el que hi ha. Ah, sí, de vegades passa que no es veu el món. Tu, espera. Ah, ara no sé què passa. Tu, espera. Chagor, que és meu, això. Deixa-ho. Me'n torno. Ara torno. No, no. Oh, He trobat carbó. Espera, necessito fusta. Jo he trobat carbó. Si voleu alguna Vale. cosa... Hòstia. Vale, on esteu? No sé si... No sé. Bueno. La Vale, illa Jo estic- jo veig en Fabio. Jo estic a la illa, però espera un moment. Jo estic a la illa... Fabio, vine. Jo vaig a la illa dels llits. Espera. Gran illa, per cert. Espera, que anem. O sigui, vale. És més fals això. Bueno, jo tinc tres de madera, ja va bé per fer... No, que tio, que jo, que... Vale, ja Com a no... New I'm a Guys. fucking miracle. Ja, man. O sigui, sóc un taliban, tio. Ah, tinc una pluma. I'm a taliban. Chico, ya, hi ha dos arqueros, vaya fail. Fail. Ay, vaya que Un pell. És igual, ja, és igual. No passa nada, no Has passa nada. matat? Hòstia, vaya fail. Ho fico al revés. Me faig un pico i el faig al revés. Va, tio, Jo he trobat que algú dormi. que algú dormi. Si ningú té llit. No. Bueno, a Ahí l'igual era el aquí. pit. Espera, que hi ha una cascada. Atenció, que faré un dolphin dive. Tu jures que com em mati? Buah, jo em mato, és que jo em mato aquí, Espera. On hi ha una cascada? Hola, no veig res aquí. No! Espera, és que n'hi ha capits. Fail, tio. Que tonto, tio. Vaya fail. Dies. Espera, fancy, fan. Que ningú veig on estava jo, que ho trobeu tot. Sou uns cabrons. I could be who I am. Bé, I'm on esteu? fucking- Fabio, espera. Fíjate que... Oh, estarem tots aquí, companys. Oh. Ves, però... Mira, Tu, Torrent, anem a aquella un illa. arquero, atrás. Ué, cap aquí. Espera, Fabio, no et moguis. No em veus. Soc massa ràpid per tu. Ué. No és mort, tio, puto urquer. Bueno, doncs me'n vaig retirada. Silence. No, Vale. encara em matarà el puto urquero dels collons, tio. Va, i me deixo amb tres cors, no? Tu, Jo. gravem de dia, tio, que aquí no es veu una merda, No, xaval. ara ja estem gravant, o sigui... Això ja ho pujaré. Bueno, Oh, en live y en directo y en vivo. Vale, tampoc tant. No som aquí... El que hem de ser. va a dormir. Som el que Home. hem de ser. Però què dormís? Que no tenim llits. Jo sí. Ah, cabron, pues... Ah, vale, jo vaig a la illa dels llits. ja està dia. Espera que em mati. No, no hi Sí, vagis, estaria. Torrent, no Ja hi està, vagis. ja m'han matat. O sigui... Hi ha dos arqueros. Vale. Bueno, estic a Ja la tinc illa carbó. dels llits, o sigui... Total, és de dia ja. Ja, Si voleu fotre alguna ho sap. Què, fotre Espera, que alguna vaig cosa? a tirar. Pues que aneu a buscar... Jo vaig a buscar, tio. Fusta. No, maleït esquapús. Tenim on estàvem abans. I fem la casa ja. Som mis primos con Jonora, tio. Que no, para. Qui és el mar?
Tu, la missió de lo que estem fent és... Espera, agafar... De tot, Trobar la xamaquita. de tot i... De què? De què usa la xamaquita? Trobar la xamaquita. Buah, és fàcil. I ja només tenim que sentir el seu riure. Tio, se m'avorreja el joc. I com comença a saltar allà. Quan li ve un atac de saltar. I comença a botar a la cadira. Ai, xamaquita. Ai, chamaquita. Ándale. Mr. Jimmy. Mr. Chibi. Mr. Mr. Chibi. Mr. Jimmy is going to fuck Igual, you. tio, que s'avorreja. A mi A mi també, eh? A mi anava una mica... A mi m'ha passat abans. És al cap d'un rato. Bueno, jo vaig a construir-me... Espera, jo tenia una mesa de crafteo i no sé on està, o sigui... Ok. No, que moro. Ah, no. Oh, sóc Indiana Jones. Ah, espera, te l'he agafat jo a la mesa de crafteo. Cabron, bueno, és igual, jo me'n faig una altra. Que sóc un talibán, cuidado. O que te l'he agafat perquè... per donar-te-la després. Sí, sí, Què? ja. Passa una No, bomba. si no, no t'ho estaria dient. M'ho crec. Ja està. No, a veure, si no, no t'ho estaria dient. Fem... Tio, On fem la tio. casa? Fem la casa sobre un arbre o què? Sí, Sí, Espera, tio. Però no... triem un arbre i que algú d'aquí no la cremi, que ja sabem com és la gent. Ja, està bé. I... Fabio. Ja, Chacor. Sí, Chacor, ets tu, tio, que la cremes. Ja, Chacor, no dissimulis. Yo sé que algo, la puta en territorio. Simulaste. Chacor, que te'n No, Oh, no, oh, no, oh, oh. Vale, oh, vale. Oh, Hay oh, más, no. hay más. Éxtasi. Exta, no. Ai, guapa. Esta no. Vigila, vigila. Aquesta cançó. Jo et rescataré des davant. No, Fail. Fail molt Va, gran. digue'm, tiro, agafa'm. No, no pugis. Que m'hauries d'agafar. Va, m'has defraudat. M'has defraudat, Scopus. Bueno, va. no, tio. Tu, Scopus, es pot pujar pel cantó, si vols? Ah! Oh, shit, holy shit. Uf, mare meva. Hi ha dos arbres, o sigui, hi ha dos Però arbres. no, no, Ei, que algú faci una escala, vale, aquí, des d'aquí es pot pujar. Espera, vaig a fer una escala. Ahora no, joder. Ah, vale, tengo. Éxtasi. On esteu, tio? Exta, no. Na. Ah, esteu allà. Sí. Bueno, has posat pel mateix cantó. Gem, allà. cabrón. No, sempre m'equivoco, tio. Hey, what's up? What's up, guy? Ja. How you Vaig a doing? fer escala. No, ja està. Vale. Tu, els acabo de fer jo, els acabo de fer jo. Ja està. Però tindràs suficient. No, així. Sí. Què fas? Me cago en la puta, que ha sigut el Papa Noel. Papa Noel, voy a por ti. It's me, Papa Noel. Papa Noel, voy a por ti. Va. Así me gusta. Vale. On fiquem l'escala? Tio, per on t'hem pujat, que teníem de poder pujar i no he pogut pujar. Pues per allà. Chacor, die! Que no me'n pugeu, sisplau. Para. Me cago en la... Puta mierda. No. Bueno, Ja, espera, ja. El maleït Chacor. t'ho juro. Ay, pero... Em va una mica lag, a mi. Molt poc, però... Sí, molt ¿Cómo poc. es la mesa crack? Hi, Scopus, what's up? How are you doing? Oh, Que no em deixa posar l'escala. Aquí no es pot posar l'escala, no? Per lo que mira, veig. vaig a fer el talibán loco. Ahora pásala. Chan, chan, Bueno, ya chan, estoy chan, aquí. chan, ¿Qué tío? ¿Qué pasa, tío? Tengo una escala aquí. Te la puedo pisar. Era? Oh, puto talibán, tio. Tu, Oh, però que s'embogueja molt, oh, fuck. A mi també. Bueno, Hòstia! Estic a dintre Sobre del... todo soy Mr. Pollo Arroz. Tio, sense copiar. No, Fail. Tu No, a lo- no. Tu a lo teu No. i jo a lo meu. No. I els dos a lo nostre. pero... Ah, a qui li va el lag? A mi, molt. Molt. A mí no. Bueno, ara ja no tant. Ah, veus? Veus com ho sabia jo? És que ho sabia. Jo no Què tinc fa? lag, jo s'embogueja. Sí, a mi també, em va com Todo el a, día, para de volar. em va com a trossos. Però que no volo, que si pugen per l'escala. Ah, vale. Bueno, Però que no espereu. em deixes pujar. Que... Ara. Em vaig, bueno. Jo vaig a parar el vídeo i gravem la part 2 quan acabi de guardar els Ahora tío, còdics. no pasa ni un minuto. Què? No pasa ni un minuto. Aquí pasa ahí, ahí. Que no hem passat ni un minut, quasi 7 hem passat. ¿Y dónde están las escalas? Pues sabe. Bueno, jo això estic anant, jo m'estic perdent, o sigui, torno on estem anant nosaltres. Hòstia, ¿Qué salió?
Vale, ara per on pujo. Vaya fail, tio. Ara per on pujo. Pues, y la casa en la C. Vale. On aneu entre les escales, tio? Vale. Què? Ets de Així. divertit, corrent. Així és millor. Shut up your mouth. Bueno, i les he deixat a la meitat, així m'agrada. Papa Noel, encantado. No, pensé que hi havia aigua, vaya fail. A Vale. veure, Fem la casa aquí dalt, no? Sí. la fem de fusta. hi ha No, no, dues no, casa. no la fem de fusta perquè si no el Fabio la crema. És que en Fabio ho crema tot, tio. No, Al final La fem de lava? l'haurem de fer de matèria negra, tio, perquè no la cremi. I a més ho cremarà igualment. No! M'acaba de... Scopus, t'has caigut. M'acaba d'enviar Ja, per és l'Skype, igual. per privat. Després cremeu la casa. Qui ho ha Sí, dit? sí, no té En Pere, mira, 5 proves. Vale, després ho pengem en el vídeo, perquè es vegi. Sí, i per això he dit que la Tu, fem de espera, pedra. tu, jo paro aquí i ara continuem amb la part 2. Mira, mira. Hasta ahora, chicos. Os quiero.